Avui ha sigut el Dia dels Voluntaris, ens acompanya ja Gemma Calvet. Bona nit, Gemma. Gràcies per acompanyar-nos, per fer l'esforç de ser també avui amb nosaltres aquí al Més 3 24, després d'una jornada que ha començat en un espai que no t'és aliè, que és l'àmbit de la justícia, una sala on et movies, pel que hem vist, com una imposa, suposo, un tribunal per qualsevol ciutadà, però tu que hi treballes, per qüestió de feina, t'hi movies amb força llibertat i franquesa i trobo que ara et veurem. En tot cas, repassem també el que han dit els altres voluntaris, els altres testimonis que avui han declarat. Principi de la consulta i, efectivament, també amb el procés participatiu unes instruccions molt clares per part de la vicepresidenta i que resumirien dues. Una era que el missatge que s'havia de transmetre és que es faria la consulta o el procés participatiu i es farien bé. Aquest era un dels missatges, i l'altre era que sempre serien ajustats a llei. Sempre respectant la legalitat. Sempre, absolutament, i amb això va haver-hi una insistència, diguem, molt habitual per part de la vicepresidenta. Aquestes dues idees també les havia de transmetre després de la segona suspensió? Sí, aquest era un criteri global, ja li dic, no només era per al 9N, sinó que sempre era un criteri en el qual insistia molt la vicepresidenta, efectivament. ¿Quién le comunica que usted va a ser voluntario y con un cargo de coordinador? Pues va arribar un correu electrònic d'aquesta pàgina web. ¿Es un correo de la Generalitat? No, és un correu d'aquesta pàgina web. Bueno, si és de la Generalitat o no, jo ho desconec. A mi em posava Participa 2014. ¿Y usted no hace ninguna comprobación para saber de quién es esa página, de quién es ese correo, ni si eso es serio, si eso es una organización de cualquier tipo? Usted no... No, perquè la resta de companys que vaig... Perquè en el meu institut vam ser uns quants els que es vam apuntar de voluntaris, tots van rebre la informació de la mateixa font. A mi, si hagués sigut una pàgina web, ens l'hagueren clavat. Si hagués sigut una d'aquestes falses, ens l'hagueren clavat doblada, això ben segur. Doblada. I encara també, Gemma Calvet, et volem veure en acció. Tenim el moment Gemma Calvet. A partir del 4 de noviembre, usted como voluntaria recibió alguna indicación de la Generalitat en la que se listase o recomendase cesar en el desempeño de las actividades como voluntaria? És que en cap moment com a voluntària vaig rebre cap comunicació de la Generalitat des del punt de vista de la meva participació al 9N. Això es va organitzar, i em sembla que s'ha explicat aquí, fins al 4 de novembre amb unes webs on nosaltres vam demanar participar als ciutadans. Clar, és que aquí potser hi hauria d'haver-hi 2.300.000 persones acusades, perquè van participar perquè van voler. Van voler i van apuntar-se en un registre i és molt difícil delimitar. Està contestada la pregunta ja, eh? Sí, bien. Com t'has sentit, Gemma? A veure, ara ho podem comentar. Jo avui m'he sentit trista d'estar en un judici d'aquesta mena, perquè jo crec que, independentista o no, un judici d'aquesta mena és una tristor democràtica i això no ho podem obviar. És a dir, és lamentable que s'hagi arribat a portar un procés de participació a un jutjat i a un tribunal amb els imputats allà i amb un tribunal que jo crec que està fent mans i mànigues per veure com se n'en surt, francament. Quan jo he dit que hi havia 2.340.000 persones és perquè realment crec, inclús jurídicament, que la responsabilitat va ser individual de tots aquells ciutadans i ciutadanes que van participar al 9N, sabent el context que hi havia d'ambigüitat amb el Constitucional, que era una situació bastant estranya. Per tant, aquestes decisions que es van intentar portar en el procediment per la via d'autoinculpacions van ser directament rebutjades. És que ni es va valorar, suposo que ja ho deveu haver parlat, ni es va valorar el contingut d'aquesta... T'esperàvem amb ànsia. Doncs d'aquesta autoinculpacions. Llavors, a mi em van demanar de participar com a diputada perquè havia participat en el procés d'elaboració de la llei de consultes, la Comissió pel Dret a Decidir i també en la primera fase de la primera consulta, però després com a voluntària. I aquesta ha sigut la meva figura, però jo crec que han sigut molt més rellevants
les figures dels voluntaris, diguem, de peus, que no havien tingut abans cap càrrec institucional i que han explicat, a més, de forma molt coincident, que tot l'operatiu del 9-N, quan es va desenvolupar, el dia mateix que es va desenvolupar, va estar a les seves mans. I que, per tant, jo crec que això és molt rellevant, no? Sí, no, jo una mica en el sentit en què deia la Gemma, no? Jo crec que, efectivament, té raó. Efectivament, aquí estem vivint un judici on, a veure, clar, estem analitzant una mica els testimonis, també de vegades no fan tanta filosofia o no eleven tant el contingut com ha fet la Gemma, perquè van a temes més concrets, perquè evidentment s'està parlant de temes concrets, si es va aturar o no es va aturar, però en el fons de la qüestió sí que hi ha clarament un exercici del dret de participació. I aquí sí que aquí hem de parar un moment d'atenció i pensar que si s'estan posant sobre la taula uns delictes, normalment quan s'està pensant en delictes, en una societat democràtica els delictes es tipifiquen perquè protegeixen uns drets. I aquí, en realitat, quins són els drets protegits? O sigui, aquests delictes estan fets, els fets pels quals es jutgen els... Els delictes de desobediència i... Desobediència i prevaricació. Però la prevaricació, el tipus de la prevaricació, doncs implica, i tots ho sabem també, i la jurisprudència així ho ha dit, que hi ha d'haver uns danys a tercers. Quins danys hi ha a tercers? Si en realitat el que s'estava és una autoritat que estava intentant exercir un dret constitucionalment protegit, que és el dret de participació. La línia de l'acusació el que intenta demostrar és que hi va haver uns fets que, més enllà del 4 de novembre, el govern va desobeir aquesta provisió de l'ordre o... Sí, i aquí entrem en els tipus, del Constitucional dient no podeu fer res. Clar, exacte, i aquí entrem en els tipus, que són una cosa més concreta, que són si efectivament es va aturar o no es va aturar, si efectivament hi va haver un ordre directe que no hi va ser, que exigeix aquest tipus. Aquí entrem en el tema del detall. Dóna la sensació que el judici, és veritat que suposo que generalment tots acaben com comencen, a l'hora de demanar penes. Jo crec que s'haurien de rellegir el primer informe de la Fiscalia que es va negar... Aquí, és a dir, en aquell informe de la Fiscalia, en aquell primer informe, estava claríssim que no hi havia cap tipus penal. Per què? Perquè l'ordre, entre cometes, de l'ordre molt qüestionada, perquè per via de providència, quan és una resolució de tràmit, no és substantiva pròpiament, calia una ordre posterior, individual, motivada, que pogués ser inclús coneguda per les administracions o per les persones que ho havien de conèixer. Això no es va produir tot i haver estat demanat un aclariment i, per tant, fins a l'últim dia hi va haver-hi aquesta incògnita jurídica. Jo vaig comentar en el judici, he comentat aquest matí en el judici, que els observadors internacionals, que eren juristes amb els que jo vaig estar, que eren del Quebec, el primer que preguntaven eren temes jurídics el divendres, no? I quan el dissabte no havia arribat res i no hi havia hagut... I vam anar el diumenge i allà els voluntaris tots estaven disposats a obrir, però molta gent estàvem esperant a veure què passava, si s'obrien o no s'obrien les portes. Per què? Doncs perquè fins a l'últim moment hi havia aquest temor que hi hagués alguna actuació de la Fiscalia o d'alguna administració que instés d'una forma efectiva el tancament dels punts de participació. No va venir mai aquesta ordre judicial i hagués pogut donar-se aquesta ordre judicial. Per tant, i això ho va dir-ho la Fiscalia en el seu principi. Hem de tornar al principi. Però des d'aquell principi va haver una altra actuació... Una ordre governamental ordenant amb uns fiscals a fer mans i mànigues per veure com se n'en surten i jo el que espero és que el principi acusatori ha de regir el procés penal i no hi ha suficients proves d'acusació, doncs que hi hagi una sentència absolutòria. Això dignificaria al mínim una mica més l'administració de justícia, com a mínim pel que fa a l'espai que depèn del govern de l'Estat. I no ho complica l'altre judici que comença el 27 de febrer, entre Quico Homs? Home, per què ho hauria de complicar? No sé si les sentències suposo que no sé si han de ser les mateixes o van encavalcades. És una cosa molt estranya. El que passa és que hi ha un efecte, diguem, que jo voldria comentar, perquè podem ser molt crítics amb la Fiscalia, però hi ha una cosa clara, i tu també suposo que ho dius. El senyor Homs, jo crec que quan el fiscal no li va voler fer preguntes era justament perquè ell no pogués dir
que era nul el judici posterior perquè ja se li havia obligat a declarar sota jurament. Per tant, era inviable que li fessin preguntes a les acusacions. I, per tant, jo crec que en aquest sentit el fiscal va fer el que era correcte des del punt de vista jurídic. Una altra cosa és que hagués estat molt preferible que s'ajuntessin els dos judicis en un. Ara... No sé si passa sovint això que es facin així. Home, ha estat molt estrany el processament del... Judicis a Madrid i... Molt estrany. El tema dels aforaments. Aquest és el tema dels aforaments. No hi ha precedent, però, no? Però el procediment contra el senyor Homs ha estat posterior, és a dir, ha estat molt estrany, perquè també haguessin pogut estar altres consellers aquí. És a dir, les urnes les van fer el CIRE, que depèn del conseller de Justícia, hi ha hagut altres consellers que han pogut també intervenir, no estan imputats. És a dir, on estan les raons? Perquè uns estan imputats, els altres no estan imputats? És que és tan estrany. I és possible dues sentències contradictòries? Això pot passar? Podria passar, perquè... El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya digués una cosa i el Suprem una altra? Perquè depèn de les altra? proves que es practiquin en el judici. És a dir, si en el Tribunal Suprem no surten alguns elements que posen en dubte l'acusació, com en aquest cas, que jo crec que ha quedat bastant clara, que no hi ha... Jo no li veig sostenibilitat acusatòria. I no ho dic, intento mirar amb mirada una mica jurídica neutra. Si això el Suprem no es produeix per les proves, podria ser, o per criteris jurídics diferents, que considerin que allà sí que hi ha hagut desobediència. I, escolta, això és la independència judicial, és que no és una altra cosa, és la independència judicial. El que passa que com que hi ha aquest judici i el del Suprem, a veure, aquí també jugaran els tempos. A veure si realment, jo crec que aquí hi haurà un tema de quan surten les sentències. Si realment surt la sentència... Hi ha coordinades, no, també? O no, o si realment hi ha una absolució parcial o total, podria ser que sigués ràpida. Esteu duent la contrària a la portada de la Razón d'avui, que ara l'he buscat, que ara no la recordava, diu, la portada de la Razón d'avui és una condena del Supremo a Homs llevaria a inhabilitar a Mas, que també lliga una mica amb la portada de dimarts, que ja donava la sentència, que és un fenomen molt interessant, que és de veure el futur. Això jo ho recomano molt i si podeu feu-ho, no? Perquè si ja sabeu les sentències abans del judici t'estalvies molts problemes, perquè ja no estàs nerviós, ja no penses em condemnaran o no. Agafa la portada de la Razón de dimarts i dius condenado! Pa casa. Cayetana, vine pa casa. Cayetano, un abrazo. Venga. Això es diu molt a Madrid. Un abrazo monstro, com tu bé saps, perquè ho has patit. Però abrazo monstro a la meva època no es deia. Sí. Però es feia, segurament. No es feia servir aquesta terminologia. Jo vull donar les gràcies per exasperar-los. No, jo no pretenia exasperar-los. Em sembla que no s'han exasperat. Però has tingut la teva dosi d'enganxada. Ui, home, hi ha hagut aquell moment de... Ja ha sido contestada la pregunta, que estava exasperat. Ha renyat el fiscal, Ha renyat el fiscal. Jo? Sí. Per què? Home, ja ha intentat ell dir-te que no fessis segons què i tu has continuat, com que domines el tema, això... No, el president del tribunal, no? Perdó, exacte. El que passa és que jo crec que el president del tribunal ha fet... A veure, en unes sales de judici normalment hi ha jutges que són molt més d'usos tallant els... I és evident que aquí la voluntat ja... Jo ho vaig veure quan vam fer l'interrogatori en el president Mas. La voluntat del tribunal és no deixar que es parli del context polític. Aquesta és la seva voluntat. Ni tampoc, inclús quan va declarar el doctor Pissunyer, que es pogués parlar de... Viver Pissunyer, que es pogués parlar de qüestions jurídiques que són la base d'aquest procediment. Per tant, han constrenyit al màxim la declaració perquè volen aigualir d'alguna manera. Perquè jo crec que això... Hi ha les dues lectures, o és polític o no és polític. Home, això denota que hi ha un cert acomplexament. És a dir, jo crec que tenen l'acomplexament d'aquells que saben que els límits, per no dir que s'han traspassat des del punt de vista democràtic, estan pràcticament rebentats. Jo crec que aquesta és una mica la situació que es viu a la sala. I em fa l'efecte. Jo també he de dir que he pogut declarar, i que he pogut declarar sabent que la responsabilitat dels que estàvem allà de testimoni era traslladar el que va passar als carrers, que 2.300.000 persones van participar i va haver-hi més de 40.000 voluntaris i voluntàries. I aquestes persones s'han de sentir concernides en aquest judici, perquè van d'ells, no? Astrid? Jo tinc un gran desconcert amb tot plegat. Començant pel 9-N i acabant pel procés de judicialització, jo crec que aquí el que ens hem de... O sigui, la pregunta que jo em plantejo és: això s'hagués pogut dur a terme sense la implicació de l'administració? Aleshores,
jo crec que aquesta és la pregunta fonamental que ens hem de respondre. La meva hipòtesi és que això no es podria haver dut a terme sense la participació de l'administració, perquè ja havien fet uns passos i ja s'havien fet unes accions que feien que sense aquesta prèvia l'acte participatiu no es pogués dur a terme. I fins i tot, després d'aquestes prèvies, el propi govern de la Generalitat assumeix la seva implicació en tot el procés amb aquella roda de premsa multitudinària que va fer l'endemà. Clar, si es decideix... La mateixa nit, perdó. La mateixa nit. Si s'assumeix que el govern de la Generalitat està disposat a tirar-ho endavant, aleshores que ho reconegui, però el que estem veient aquests dies és que d'una banda sí que s'assumeix, i això és el que a mi sí que em resulta estrany, d'una banda sí que s'assumeix i sí que hi ha un reconeixement respecte a que hi ha hagut una responsabilitat i una assumpció d'aquestes responsabilitats, però després el que aquí s'està discutint en aquesta taula i al llarg de tots aquells dies són els detalls jurídics sobre si això s'ha fet o no s'ha fet. Aleshores, a mi això em confon. 43.000 persones no són un detall jurídic, són 43.000 persones mobilitzades per fer la feina que van fer, que va ser obrir els punts de participació, portar tot el tema dels registres. Tot això s'ha produït, això és cert. Però tot això ho haguéssim... O sigui, aquesta capacitat d'autogestió és efectiva o sense una feina prèvia... Però és que ningú ha negat aquesta feina prèvia. Es parla a partir del 4 de novembre. Aquest és el tema. No, a partir del 4 de novembre i a partir del 4 de novembre hi ha una acció o una omissió del que es podria haver fet per aturar-ho i que no es va fer. Però, escolta, Astrid, és que aquí hi ha un tema, a veure, això és el que s'està jutjant, exactament, el parèntesi aquest, però perquè estem en uns tipus i en un ordenament jurídic que ens està evolucionant, que ens ha deixat aquesta mica de marge per fer aquesta consulta i d'on el govern de la Generalitat es va retirar perquè ens estaven... Procés participatiu, perquè el govern de la Generalitat l'estaven suspenent les actuacions i intentant fer-ho com es pogués, es van retirar i en aquests dies i se'ls està acabant jutjant. Però aquí, segurament el més important no és si això ho va fer el govern de la Generalitat fins a l'últim minut. Home, això és el que s'ha de determinar. Però aquí és on ens han enganxat i per això sembla... O sigui, aquí és on s'han agafat ells de determinar aquest tipus. Aquests 4 dies vostès van continuar havent prohibit, però el procés participatiu, tota la consulta des que es va idear fins que es va fer per una cosa. Per què es va fer? Per què es va fer? Es va fer perquè tenim més de 2 milions de persones al carrer durant molts anys, perquè les majories dels parlaments ho volen i demanen que s'exerceixi el dret a decidir, i perquè a la Constitució està prevista i està obligada, hi ha un article que és el 9.2 que diu que els poders públics estan obligats a remoure els obstacles que impedeixin la participació. Eduard, i de seguida la cara B. I la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea... L'article 23 de la Constitució preveu expressament la participació. El problema d'aquí és qui havia d'haver estat jutjat. És a dir, on està el Tribunal Constitucional? Quin prestigi té aquest Tribunal Constitucional? Una suspensió automàtica, sense motivar. Aquestes són les situacions que s'estan preguntant els juristes, inclús molts juristes que no són independentistes. És a dir, aquest judici jo crec que ha fet sortir els colors amb molts juristes de l'Estat i d'Europa que no són independentistes. Eduard Voltes. 2 coses. Una, per respondre a l'Astrid. Si t'hi fixes i si tu tires enrere el que va ser el 9-N, una de les coses que caracteritzen el 9-N és una cerca permanent de la legalitat. O sigui, hi ha una iniciativa política, d'un govern que vol que la gent participi i vol que això sigui legal. I no para de dir-ho. És a dir, l'èmfasi en la legalitat no és d'ara, no és de la línia de defensa de Mas, Rigau i Ortega. És des del primer moment que es posa l'èmfasi. I quan hi ha la primera prohibició
de la consulta per via no referendària, aleshores, perquè sigui legal, es busca la fórmula del procés participatiu. I quan es rep la interlocutòria, o com es digui, perdoneu per la providència del Tribunal Constitucional, dient això tampoc, es busca també que sigui legal deixant-ho en mans dels voluntaris. És a dir, aquest vaixell que ja porta una inèrcia que efectivament empesa per l'administració. Jo crec que aquest és el punt. Jo no us discuteixo aquest punt. Deixa'm acabar, Astrid, perdona. És una defensa, s'està fent una defensa política del dret a decidir i del dret a participar, s'està fent, i al mateix temps s'està sent coherent amb allò que es va fer en aquell moment, que va ser posar l'èmfasi en la legalitat i dir que no només hem defensat políticament el dret a decidir, és que a més hem fet un gran esforç perquè això fos legal. Home, i anul·lar la consulta del 9-N va ser un fracàs, és a dir, va haver-hi problemes polítics i va haver-hi una pèrdua, perquè una consulta tenia unes conseqüències jurídiques que encara no s'han produït, per això cal un referèndum ara. Cal el referèndum per això. El que passa és que jo crec que el que li va passar al govern del PP i és el que va donar lloc en aquesta querella tardia i tan mal plantejada i discutida per la Fiscalia són els 2.340.000 persones que van anar a votar. Això i la roda de premsa. No, però és que la roda de premsa és irrellevant. Els números no és irrellevant. En Carles Viver Pissunyer deia justament que amb aquesta providència, ahir quan declarava com a testimoni, que no s'especificava què no es podia fer. Els Mossos podien actuar, es podia fer roda de premsa... Però, per l'amor de Déu, a veure, en un país d'Europa, 2.300.000 persones surten a votar en un procés participatiu, amb 800 corresponsals estrangers que han vingut expressament amb uns camions de 20 metres, i el president d'aquest país no ha de sortir aquella nit a fer una valoració política? De què estem parlant? Què ha de fer? Amagar-se? Això ja és la llibertat d'informació. Quina mena d'argument polític és aquest? És el dret a la informació. Evidentment, és que un president d'un país on està passant això ha de sortir, té l'obligació de sortir. També va fer una roda de premsa el Mariano Rajoy. Per què la va valorar, el procés participatiu? Ministre de Justícia va fer la roda de premsa. Amb el Celo, va ser la nit del Celo. Va sortir, ho recordeu? I tant. Clar, però és que no estava res preparat i va sortir amb un micròfon enganxat amb Celo, que és una imatge de modernitat. Igual era l'anticip del precinte. Però llavors t'estranyes que et veiem com a especialista en cara bé, és que ens dones molts elements per explotar-te en aquest sentit. Però aquí haig de... Aviam, jo per molt que m'esforci, jo no puc superar un ministre que la nit d'un referèndum o d'una consulta popular d'un procés participatiu surt a tot el món i surt amb un micròfon que era del seu avi, que era un micròfon i l'enganxa amb Celo. O sigui, jo per molt que m'esforci, això jo no ho puc superar.